ha deslluït el gol ha estat que Javi Navas, és a dir, que la rematada de To no hagués estat, no hagués tocat primer que relaxar-se, no? I Navas ha arribat a tocar i fins i tot la visió òptica podia fer veure que... Fins a l'últim minut ens ha fet dubtar. La jugada, Iniesta com busca Xavi, paret al primer toc, Iniesta que no té el més ni dubte de donar-li des de primera, tal com ve Aitó, que s'ha quedat sol, perquè tots van on està Iniesta, tots els defensors van on està Iniesta, i Aitó queda tot sol. És increïble. Fantàstica la...